La gira de Sen Erasmus continua recorrent el nostre territori. El passat diumenge, l'espectacle La Gran Final es va representar a la Casa de la Cultura de Salem, a la Vall d'Albaida. Salem és l'equador de la gira 2018, una gira que ha passat per les localitats de València, Benifaió, Alaquàs, Bonrepòs i Mirambell, l'Alcúdia de Crespins, Ontinyent, Iàtova i Xella. I que en les pròximes setmanes estarà a Gandia el 12 de juliol, Almoines el dia 13, Caudete de las Fuentes el 14 i finalitzarà el 15 de juliol a la plaça Major de Carrícola. Hem volgut fer un programa on s'utilitza este potencial creatiu per a través de les arts escèniques fer una reflexió sobre Europa i crear pues, una identitat europea. L'espectacle La Gran Final tanca la trilogia de les migracions, una trilogia que comença amb El Circ de la Frontera al 2016 i La Fira Invisible al 2017. L'obra ens transporta a l'Europa de 2038, on una hipotètica selecció europea de futbol arriba a la final del Mundial. Esta selecció està formada per jugadors que han arribat al continent com a refugiats. Un canvi important, no? Perquè de repente entres en un grup que amb gent de moltes nacionalitats i veus que totes les prejudicis i barreres que tens a la ment en un primer contacte apareixen i estan, no? Però després pots ser capaç d'anar més enllà d'aixos prejudicis i veure a les persones, no? La Gran Final és un espectacle interpretat per 16 actors i actrius d'11 nacionalitats diferents. Polònia, Alemanya, Camerún, Gàmbia, Itàlia, Síria, Eslovàquia, França, Suïssa, Colòmbia i Espanya, que demostraran sobre l'escenari que és possible treballar junts i superar les diferències. Durant la gira, els actors i actrius comparteixen no sols l'escenari, sinó també les vivències de descobrir la cultura i les tradicions del poble on representen la seva obra.